Dos homes han mort en un pis del Roc Blanc a causa de diversos trets. Aquest dilluns al vespre els Mossos d'Esquadra han rebut un avís sobre les 6 de la tarda en produir-se un tiroteig al primer pis del número 6 del carrer Nàpols. En arribar, la policia va trobar els cadàvers de dos homes amb diversos trets al cap i al cos. Els homes eren de nacionalitat georgiana o bé procedents d'algun país de l'Europa de l'Est. Una o més persones van entrar a l'habitatge sense forçar la porta i van disparar a boca de canó contra les cinc persones que aleshores es trobaven a l'interior. Tres dels inquilins van aconseguir fugir del pis i més tard la policia els va localitzar per prendre'ls i declaració. Finalment, aquestes tres persones han quedat detingudes aquest dimarts. L'àrea d'investigació criminal de la regió metropolitana Barcelona Nord treballa amb la hipòtesi de que es tracta d'una revenja entre bandes. L'autor va aconseguir fugir del lloc dels fets i immediatament la policia va muntar un dispositiu de recerca a les entrades de la ciutat. L'expectació era màxima entre els veïns del tranquil barri del Roc Blanc, la majoria dels quals no havien sentit ni vist res. La comitiva judicial es va presentar al lloc dels fets i l'aixecament dels cadàvers no s'ha produït fins passada la mitjanit. El jutjat que porta el cas ha decretat el secret de la investigació. El 2015 es tanca amb la disminució de l'atur més alta almenys dels últims 10 anys. El nombre de persones sense feina a Terrassa ha baixat en 2.289 en els darrers 12 mesos. El 31 de desembre, 19.018 persones estaven a les llistes de les oficines de treball de la Generalitat a l'espera de trobar feina. En un any, doncs, la baixada és del 10,7%. En comparació amb el novembre, la baixada de l'atur és de 254 persones, un 1,3%. La taxa d'atur a Terrassa a finals del 2015 és del 18,3%. Els creixements de l'atur a la ciutat han estat negatius en tots els mesos, excepte l'agost. Al conjunt de la comarca, l'atur baixa en 8.211 persones el 2015, un 11%. El nombre de desocupats al Vallès Occidental es situa en els 66.529. En el darrer mes també baixa un 1,3%, 865 persones. La taxa d'atur comarcal baixa del 16%, i està ara al 15,84%. Terrassa espera rebre, encara que sigui un pessic, una part dels 630 milions d'euros que la Loteria del Niño repartirà aquest dimecres a partir de les 12 del migdia. En aquesta edició hi ha 70 milions més a repartir que ara fa un any, amb 45 sèries de 100.000 números cada una. Cada dècim costa 20 euros i aquest dilluns els compradors s'afanyaven per comprar una mica de sort en una de les administracions que ja la va repartir per Nadal. La gent jo crec que s'espera, amb el del nen s'espera. Amb Nadal hi ha molta més previsió perquè comencen les ventes, doncs sobre el juliol ja tenim loteria de Nadal. Vull dir que llavors el nen s'espera més la gent, sobretot havíem s'ha cobrat algun premi de Nadal i llavors ho reinverteix, bueno, ho reinverteix amb la loteria del niño. I aquest any, com que vam donar el quart premi, un quart premi, doncs hem anat venent com molta... Bueno, notem que les ventes van molt més, o sigui, que venem molt més, estem venent molt més. El zero també és un número que surt bastant i llavors, per exemple, ja no tenim uns tampoc, i, i sí, bàsicament, el 7 el és el número que més ràpid hem vengut i que bueno, ja no en tenim, de fet, ja fa dies. En aquesta administració de la plaça del Triomf per Nadal es va vendre un dels dos quarts premis que van caure a Terrassa. També va caure una part d'un tercer premi i un cinquè que van repartir més d'un milió i mig d'euros. Tot i això, Terrassa recorda l'any 2009 quan la ciutat va rebre 60 milions d'euros que van tocar el número 28.929. La novetat del sorteig d'aquest any és que se celebrarà a l'edifici de Belles Artes de Madrid, en lloc del tradicional Salón de Sorteos i Loteries. Si es mira la història, des del 1941, les terminacions més premiades en sorteigs sorteig del Niño han estat el 0, el 7 i el 9, que han caigut, sobretot, a Andalusia i a Catalunya. de massa pa, nata, trufa, crema, sense fruita, amb només pinyons o sense gluten. El tortell de Reis arriba a cada llar coincidint amb l'arribada de ses majestats i ho fa amb sabors per a tots els gustos. Tot i que a Catalunya el més demanat és el de massa pa, a Terrassa sempre ha agradat més el farcit de nata o crema i se n'arriba a fer fins a quatre vegades més. Aquest dilluns a l'obrador de la pastisseria Turull es treballava sense pausa mentre els clients s'acumulaven a la botiga. Aquest any, el Gremi de Pastisseria de Barcelona preveu un creixement de prop d'un 3% en les vendes. A Barcelona i província es menjaran 590.000 tortells de Reis i a tot Catalunya uns 880.000. Els preus es mantenen entre 19 i 36 euros. Segons el gremi, les vendes augmenten per certa recuperació econòmica i per la revalorització del que és artesanal enfront del tortell prefabricat que es ven a les grans superfícies. Jo sempre dic que gràcies a Déu el nostre tortell s'asseca. M'entens? Perquè bueno, jo veig tortells que fa un mes que estan allà pilats i encara són tous i per tant, bueno, han de portar el que han de portar. Ja està, no, no vull dir pas res més, però eh, el brioix, tot el que és brioix, un bon brioix, s'ha d'aguantar d'avui per demà, ja està de dos dies si vols, a la nevera i si és amb nata o amb trufa, però no massa més perquè es n'hi ha secant. En els darrers anys, cada cop hi ha més demanda de tortells sense gluten, però a la pastisseria Turull asseguren que en fan des dels anys 70. Jo soc celíaca i bueno, trobar tortells sense gluten a mi em costa bastant. Que siguin bons, vale? perquè després sí que venen, però no estan bons. I res, i vinc aquí i soc celíaca des de fa 5 anys. Aquí ho fan molt bo, ho fan molt artesà i molt bo. I és bueno, per la meva filla, que és celíaca, i sempre pues hem vingut aquí a comprar-lo. El Tortell de Reis commemora la festivitat catòlica de l'arribada dels Reis d'Orient, però es creu que té arrels paganes, la celebració de les festes d'hivern que ja feien els romans i on servien tortells amb figues, dàtils i mel. Antigament, qui trobava la fava es convertia en rei de la fava. Era una bona notícia, ja que significava que qui la trobava podia anar a la representació de l'adoració al nen Jesús a l'església, en representació de la família considerat un privilegi. Avui qui troba la fava paga el tortell, mentre que qui troba la figureta del rei és coronat. El tortell de reis també és típic a Occitània, a França, i a països com Mèxic i Portugal, o a ciutats com Nova Orleans, on mengen un pastís similar anomenat King Cake. A la resta d'Espanya també es menja, i a Madrid, per exemple, se'n venen més que a Catalunya, perquè les pastisseries els ofereixen durant tot el mes de gener. La candidatura d'Unitat Popular de Terrassa avala la decisió final que ha pres el Consell Polític de la Formació Anticapitalista de no donar suport a la investidura d'Artur Mas. Sense voler donar detalls de l'opinió majoritària de l'Assemblea Local de Terrassa del dia 30, els copaires fan seu el posicionament definitiu. Això sí, asseguren que a Terrassa el resultat va ser molt clar i no ha partit en dues meitats com a altres territoris. Diuen que el debat va ser molt enriquidor, però alhora reconeixen que també va generar certa tensió perquè es debatien postures molt confrontades. No ha estat una decisió fàcil, ha duit molt de debat, ens ha duit molt de problemes, però també ens ha duit a una decisió uh, col·lectiva que no ha satisfet a totes les parts, que no ha satisfet a tota la militància, i és una evidència, no ens en podem amagar, però també ha estat una decisió col·lectiva que ara l'hem d'agafar de forma unànime, com un sol puny, i l'hem de defensar entre totes. La CUP de Terrassa lamenta la marxa del cap de llista Antonio Baños, que s'ha vist incapaç de defensar públicament el no a la investidura d'Artur Mas. Pels copaires locals, ara toca a Junts pel Sí moure fitxa i presentar un candidat alternatiu a l'actual president en funcions. En aquest sentit, insta en Esquerra a assumir el protagonisme que li pertoca i forçar Convergència a buscar aquesta mateixa setmana un relleu a Artur Mas que podria passar per Oriol Junqueras o pel cap de llista de Junts pel Sí, Raül Romeva. La CUP fa autocrítica pels tres mesos llargs en la presa de decisions, però ho atribueix a la manera de funcionar assembleària de la formació anticapitalista. La candidatura d'Unitat Popular denuncia les amenaces que diuen han rebut les tres diputades del Parlament quan han comparegut davant la premsa. èxit de participació i sobretot un gran esperit de solidaritat a la primera edició del torneig de Reis Ciutat de Terrassa de Futbol que es va disputar dissabte al municipal de Can Anglada. Hi van prendre part els equips Benjamí i Alaví del Sant Cristóbal, del Sant Pere Nord i de la Unió de Futbol Base Jabac i Terrassa, així com els equips amateurs dels tres clubs. Una competició que es va organitzar en qüestió de pocs dies i que tenia com a principal objectiu la recollida de joguines noves i no bèl·liques per a Creu Roja, de cara a ajudar a aquelles famílies més necessitades. Dins de la campanya de la Creu Roja, que agraïm a la Creu Roja que també ens ha, ens ha col·laborat, és doncs això és dintre de la campanya de la Creu Roja, de la recollida de joguines, pots intentar ajudar amb tot el que es pugui. Tots ja has vist que tots els nens de tots els clubs han portat, llavors el públic en general. Però més que res també els nens que veguin que portar una joguina per les més necessitats a la vessant purament esportiva, el Java que es va adjudicar al triangular tant en la categoria Benjamí com en l'amater. El triomf en la va correspondre al Sant Cristóbal. Tot i que només van participar tres clubs de Terrassa, l'organització ho valora positivament. Vol que el torneig tingui continuïtat i que sigui una cita marcada en el calendari per a aquestes festes nadalenques. D'aquí que els seus responsables s'han marcat com a principal repte fer-ho extensiu a la resta de clubs de la ciutat de cara a properes edicions. El pavelló del Pla del Bonaire va esdevenir un any més en la gran festa del bàsquet formatiu per a aquestes festes nadalenques. Més de 450 nois i noies d'entre 6 i 13 anys van participar durant tot el cap de setmana en el 16è torneig de reis de bàsquet de base organitzat pel Club Natació Terrassa. El club anfitrió va adjudicar-se 5 de les 14 categories. En infantil masculià, els agarencs es van proclamar campions en derrotar el Joventut de Badalona i el Maristes de Mar. En preinfantil masculí B, en natació, va superar el Sant Andreu de la Varga i el Sant Quirze. En premini masculí, els locals van encapçalar la classificació per davant del Sant Jordi de Rubí i de l'Esfèric. Els altres dos triomfs terrasencs van ser en l'apartat femení. En mini A, natació, va desfer-se del Granollers i del Club Natació Sabadell, mentre que en mini B els anfitrions es van imposar al Molins i l'Olesa. Barberà i Horta per partida doble Escola del Carme, Sant Jordi, Barça, Club Esquí Sant Feliuenc i Pere Vivé van ser els altres guanyadors d'un torneig que va més enllà de la vessant esportiva. Dinamitzar la secció, que els nens de la secció visquin un cap de setmana i s'interrelacionin. De fet, aquesta que està nit, després del partit del semifemení a les 9 de la nit, ens quedem a dormir al pavelló. O sigui, els Nanus, els nanos infantils, preinfantils infantils i minis, es queden i llavors fent jocs i en cames i pel·lis i, bueno, i fem una mica d'activitat a la pròpia secció perquè la, la, la visquin. L'influència de públic, com tu mateixa pots veure, doncs és gran i ja bastant ambientillo. Tenim carpes fora amb algun servei, alguna teta d'esports, alguna creperia, xutxes, també tenim el servei de bar i llavors, bueno, llavors la gent aquí, els pares, es queden a dinar, o sigui que la veritat és que molt contents. La competició va incloure dos partits amistosos dels sèniors masculí i femení del Club Natació Terrassa, que van enfrontar-se al bàsquet Molins i que van acabar amb victòria pels de Jordi Sociats i derrota de les noies entrenades per Vicente Gómez. La zona esportiva municipal de Can Jofresa va acollir diumenge el memorial Cinto Vilà, en record de qui va ser durant molts anys l'ànima del club en Valterrassa. L'acte va incloure partits dels equips de la base de l'entitat, entre pares i fills, i també un altre de dues hores de durada entre dos conjunts formats per jugadors en actiu i exjugadors que han passat pel club agarenc des de la seva fundació el 1953. Sens dubte, el marcador va ser el de menys, ja que el retrobament amb companys va centrar els diàlegs i tertúlies durant la jornada. Sobre la pista, però, es va poder veure que alguns jugadors no han perdut la destresa i l'habilitat d'èpoques passades. La família de Cinto Vilà va estar present durant el memorial i va poder viure en primera persona l'estima que molts tenen sobre la figura de qui va ser el fundador de l'Embola Garenc. Cinto Vilà no només va contribuir en els èxits passats del primer equip, com l'ascens a la Primera Divisió Nacional, sinó que també va treballar durant molts anys en l'esport escolar per atraure nous talents en aquesta disciplina esportiva.